sempre he mirat a l'infinit, sempre he buscat l'última estrella, sempre he pensat, sempre m'han dit que el món és una meravella. Jo que dormia tan feliz en blancas sábanas de lino, imaginando junto a mí un mundo cómodo y tranquilo. Sempre mirant hacia el més fort. Jo sempre he vist florir la sort. Sempre he lluitat per sobreviure. Jo al meu voltant he vist somriure. Sempre he volgut morir matat. Tota la vida he estat jugant. Mil veces me jugué la vida. Porque he tenido que llorar como jamás yo vi.